Hola a tothom, soc l'Alba Albert, mestra de música, membre de Joventuts Musicals de Figueres i alhora també, com no podia ser d'altra manera, usuari habitual de la programació escènica de Figueres. Voldria destacar un concert que vam viure a Caputxins de la Rachel Ratzisafi i la Sheikh Inol. Va ser un concert emmarcat en el dia 8 de març, el Dia Internacional de les Dones, on després del lliurament dels Premis Rosa Maria Imbert va tenir lloc el concert. Per tant, vam comptar amb una dona amb molta força, amb una veu molt peculiar i, evidentment, quan vam obrir les portes es va omplir de públic, cosa que això sempre fa molta il·lusió. Un cop començat el concert, els músics van començar amb força, però l'ambient tant de l'escenari com de la platea va començar a créixer i el recordo com un concert bastant apoteòsic, amb tot el públic dempeus i saltant i ballant al ritme de la música de la Rachel Ratzisafi i la Sheikh Inol. Espero que tots vosaltres també el recordeu i, si no ho heu fet, us convido, de seguida que puguem, a tornar als teatres, a tornar als auditoris i a omplir-los. Ens veiem aviat!